Bon dia a tots. Avui estem de celebració. És el nostre dia, el dia de tots els valencians i valencianes, el dia de la Comunitat Valenciana. El 9 d'octubre és dia de defensa del valencianisme, de mostrar el nostre respecte i orgull a les senyes d'identitat del nostre poble. Un poble que gaudeix d'una gran tradició històrica, cultural i lingüística, tradició emparada en la Constitució i recollida al nostre Estatut d'Autonomia. El 9 d'octubre és una jornada reivindicativa, festiva i de germanor en la qual posem en valor les senyes d'identitats pròpies dels valencians, entre elles la de la nostra benvolguda senyera. Avui compartim els nostres valors, aquells que caracteritzen la societat valenciana i que són la nostra fortalesa. Celebrem el nostre naixement com a poble, poble obert, on tot el món és benvingut i acollit d'una manera única, que ens caracteritza els valencians. Qui ens visita, torna, ja que tenim el privilegi de tindre la millor terreta del món. El 9 d'octubre és la millor ocasió per defendre un projecte de vida, mirar pel nostre futur. Rebutgem qualsevol ingerència procedent de nacionalismes o independentismes d'altres comunitats d'Espanya. En el context actual que viu Espanya, és necessari reafirmar el nostre compromís en la unitat de la nació espanyola, pàtria comú indivisible de tots els espanyols, com diu l'article número 2 de la Constitució. Nosaltres ens sentim valencians i espanyols i rebutgem qualsevol moviment de ruptura. Defensem per damunt de tot la fraternitat de tots els pobles d'Espanya i la igualtat entre tots ells. És necessari subratllar el nostre recolzament a l'estat de dret, a la democràcia i a la llei. Reivindiquem el finançament just i la reforma del sistema de finançació autonòmica. Demanem els recursos necessaris per projectar el nostre futur amb igualtat. És primordial el diàleg i el consens per poder tindre un govern estable, on sempre ha de prevaldre l'interès general de tots els ciutadans. Des del Partit Popular de Tavernes vos desitgem un bon 9 d'octubre, que gaudiu tots del nostre dia i estiguem orgullosos de la nostra identitat avui i sempre. Moltes gràcies.